Què tal, com estan? Bon vespre, és dimecres 6 de març i comencem explicant-vos que la coordinadora del moviment veïnal del Vallès denuncia la inacció de les administracions per retirar l'amiant dels municipis de Catalunya. Els veïns reclamen a través d'una carta al president de la Generalitat i als ajuntaments informació sobre quin és l'estat actual del procés i el full de ruta de desamiantat que s'hauria de completar abans del 2030. A la ciutat, Fira Sabadell acull des d'aquest matí fins divendres una nova edició de la SBD Fira Pro. Durant 3 dies s'espera que més de 6.500 persones d'entre 14 i 67 anys assisteixin a aquesta fira d'orientació i formació professional. En esports, bones notícies pel Centre d'Esports Sabadell. Antonio Moyano i Carles Salvador han completat bona part de l'entrenament d'avui i podrien ser les dues grans novetats de cara a la visita de la Cultural i Deportiva Leonesa aquest diumenge a la Nova Creu Alta. Aquest matí ha parlat un dels grans protagonistes del mercat d'hivern, Abde Damar. L'escoltarem en uns minuts. I en cultura, aquest any Sabadell ha avançat els actes de la Diada de Sant Jordi amb motiu de la capitalitat cultural. El programa compta amb una seixantena de presentacions i propostes que començaran el 13 de març i que s'allargaran més d'un mes. Ho explicam en titulars. La coordinadora del moviment veïnal del Vallès enviarà una carta al president de la Generalitat, Pere Aragonès, i als ajuntaments per reclamar informació sobre quin és l'estat actual del procés de la retirada de l'amiant i el full de ruta previst. La coordinadora del moviment veïnal del Vallès denuncia la inacció de les administracions per retirar l'amiant dels municipis de Catalunya. Defensen que es tracta d'un problema de salut pública. L'Organització Mundial de la Salut calcula que es produeixen més de 100.000 morts per càncer de pulmó relacionades amb l'amiant. Que dejen de hacer el tonto, que dejen de hacer la vista gorda y que dejen de ponerse de perfil. Es un tema que urge que se haga de forma seria y rigurosa porque están jugando con la vida de la ciudadanía y no es ninguna alarma social, como ha quedado demostrado con los datos que se aportan por parte de la OMS y por parte de la Unión Europea. Por lo tanto, exigimos una vez más que esta gente se ponga las pilas y si no saben hacerlo, que pleguen, tú. Denuncien la manca d'una llei que reguli l'actual situació i que els censos que s'haurien d'haver elaborat el 2023 no estiguin fets. Reclamen, a través d'una carta al president de la Generalitat i als ajuntaments, informació sobre quin és l'estat actual del procés i el full de ruta de desamiantat que s'hauria de completar abans del 2030. Que nos expliquen el estado actual del tema del amianto en cada municipio, que sea transparente realmente, que nos digan qué es lo que está pasando, qué es lo que están haciendo. Y por otra parte, que sean capaces de explicarnos, si es que tienen, una hoja de ruta de cómo van a actuar de aquí para adelante para conseguir que realmente el desamiantado se llegue a hacer antes del 2030, que es un poco lo que planteamos, ¿no? La coordinadora veïnal proposa crear una comissió a cada municipi, elaborar un calendari, fer un cens i preveure els recursos necessaris per a la retirada de l'amiant. El pròxim dimarts, dia 12, el director de l'Agència de Residus de Catalunya, Isaac Paraire, mantindrà una reunió amb els veïns que no descarten mobilitzacions si les administracions no responen a les seves demandes. I parlant d'edificis, el terrible incendi que es va produir recentment en un bloc de la ciutat de València que va provocar la mort de 10 persones ha fet reaccionar molts ajuntaments del país. És el cas del de Sabadell, que té un edifici construït per la mateixa empresa que el de València. El consistori ha ordenat revisar-ne alguns. L'Ajuntament de Sabadell ha inspeccionat en els darrers dies alguns edificis de més de 5 plantes de la ciutat. L'objectiu és detectar si van ser construïts amb material inflamable i donar així més garanties i tranquil·litat als veïns dels blocs, que han seguit amb preocupació les conseqüències de l'incendi a València. De fet, el primer edifici que els arquitectes municipals han revisat l'havia construït la mateixa empresa que el que es va incendiar a la capital valenciana ara fa 2 setmanes. Tot i això, l'Ajuntament ha comprovat que no suposa cap perill per al veïnat. Per la seva part, el govern català constituirà un grup de treball per detectar edificis que tinguin el poliuretà com a aïllant en la seva estructura. El grup estarà format per col·legis professionals d'arquitectes. Generar un grup de treball i, per tant, un grup de treball amb els...
I canviem ara de tema perquè hi ha novetats en el crim de les Bessones. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha estimat els recursos presentats per les acusacions i ha decidit incrementar les penes de presó de les Bessones de Sabadell i de l'autor material del crim de Pedro Fernández. La parella de la víctima en el moment dels fets serà condemnada a 23 anys de presó, 3 més que la condemna prèvia de l'Audiència de Barcelona. A la seva germana Bessona li apuja la pena de 16 a 20 anys i a l'autor material dels fets li augmenta de 17 a 20 anys. I els agents de la Unitat de Seguretat Ciutadana de Cerdanyola del Vallès i Montcada i Reixac han detingut una persona presumptament relacionada amb la sustracció de material provinent de camions en ruta i d'altres robatoris. L'actitud sospitosa d'un conductor va alertar els agents que van procedir al seguiment del vehicle per aturar-lo i a identificar la persona que conduïa. Durant la intervenció, aquesta persona va alertar d'altres que eren a l'interior d'una nau i que van sortir corrents de la zona. A l'interior d'aquesta nau es van trobar productes de cosmètica, càpsules de cafè i altres objectes per valor de 480.000 euros. El detingut s'enfronta ara a un delicte de recaptació i les autoritats treballen per identificar la resta de persones implicades. I més notícies. El sector de la discapacitat intel·lectual mostra la seva indignació davant l'increment dels mòduls i tarifes de la cartera de serveis socials que contempla l'acord de pressupostos de la Generalitat per considerar-lo insuficient. DINCAT, que és la representant del col·lectiu de persones amb discapacitat a Catalunya, reclama que l'increment sigui com a mínim d'un 30% i no pas del 5%. DINCAT, el representant del sector de la discapacitat intel·lectual i del desenvolupament a Catalunya, ha mostrat la seva indignació davant l'acord de pressupostos entre Esquerra Republicana i el PSC anunciat aquesta mateixa setmana. En concret, el col·lectiu titlla de vergonyós l'augment en no només d'un 5% dels mòduls i tarifes dels serveis socials després d'haver traslladat en múltiples ocasions la situació límit que travessa el sector i la necessitat d'augmentar el finançament dels serveis que presten almenys en un 30%. A Sabadell, Cipo denuncia que la manca de recursos afecta els seus serveis assistencials, com el centre ocupacional i les llars de residència, pels quals fa anys que reclamen un finançament digne. I és que una de les demandes realitzades a la Generalitat per augmentar els mòduls i tarifes és la necessitat d'oferir condicions laborals dignes pels treballadors de les entitats del sector. A dia d'avui, la diferència salarial entre els professionals d'un servei en àmbits com la salut o l'educació i els que treballen en l'àmbit dels serveis socials d'atenció a les persones amb discapacitat és de més del 30% per realitzar les mateixes tasques. Aquest matí s'ha inaugurat la SBD Fira Pro de Formació i Treball a Fira Sabadell. S'espera que fins divendres hi assisteixin més de 6.500 persones. Amb la finalitat de cobrir més d'un centenar de llocs de treball de la cinquantena d'empreses presents, la fira es destina a persones d'entre 14 i 67 anys. Fira Sabadell acull des d'aquest matí fins divendres una nova edició de la SBD Fira Pro. Durant 3 dies s'espera que més de 6.500 persones assisteixin a aquesta fira d'orientació i formació professional per informar-se sobre l'oferta formativa de la comarca i contactar personalment amb empreses interessades en contractar. Es visibilitza aquest tipus d'acompanyament, acompanyament en la transició formativa, en la transició laboral, en la transició del món de l'educació al món del treball i, per tant, la fira és una gran oportunitat doncs, per ajudar a totes les persones interessades en millorar doncs, el seu estatus doncs, que puguin passar i tenir doncs, aquest tipus de referència. Per apropar empreses i persones, la fira comptarà amb més de 130 demostracions d'oficis i xerrades. En total, s'ha programat 243 activitats. Jo cada vegada que veig amb empreses em dieu necessitem gent, no? Això vol dir que els joves poden triar, perquè al final treballes per dues coses, per guanyar diners, deixeu-m'ho dir, per tenir una vida més digna, per fer ascensor social, no? Que algú ho deia, i per ser feliç, i al final a la feina passem moltes hores i per tant hem de poder, ens ha d'agradar allò que fem, no? Doncs escolteu, que necessitin gent les empreses, em sap greu per vosaltres, però vol dir que té un element de poder molt gran als joves d'aquesta societat, perquè vol dir que poden triar i poden exigir i poden dir, doncs això no m'agrada o m'agradaria fer-ho d'aquesta manera, no? SBD Fira Pro no està només destinada a joves estudiants, sinó que està oberta per a persones d'entre 14 i 67 anys, que també vulguin seguir especialitzant-se. Parlem ara d'esports i ho fem amb bones notícies pel Centre d'Esports Sabadell. Antonio Moyano i Carles Salvador han completat bona part de l'entrenament d'aquest dimecres i podrien ser les dues grans novetats de cara a la visita de la Cultu aquest diumenge a la Nova Creu Alta. N'ha parlat aquest matí el davanter Abdedamar.
quan més som millor. I pues sí, jo pues estic content que a poc es vagin sortint els meus companys de les lesions i tal. Jo crec que pràcticament ja estem quasi tots. Abdedamar està sent una de les sensacions del Sabadell. Des de la seva arribada en el mercat d'hivern, el davanter marroquí encadena 8 titularitats consecutives, sumant 3 gols en els primers 4 partits que va disputar amb la samarreta arlequinada. Ara, però, Abde acumula 4 jornades sense veure porteria i no es conforma amb el que ha fet fins ara. Jo, la veritat, quan he arribat aquí, doncs, la veritat, estic molt content. Estic sumant minuts, que és el que venia buscant, i sobretot doncs, ajudant a l'equip. Al final doncs, vaig arribar, doncs, sí, vaig marcar gols i tal, però s'ha de fer més. Al final no, jo no em conformo des del primer dia que he arribat, que vaig marcar, després el següent partit, i després, o sigui, 3 gols en 4 partits. Jo amb això no em conformo, al final pues, busco més. I obrim Plana Cultural explicant-vos que aquest any la ciutat ha avançat als actes de la Diada de Sant Jordi amb motiu de la capitalitat cultural. El programa compta amb una 60ena de presentacions i propostes que començaran el 13 de març i que s'allargaran més d'un mes. Coincidint amb Sant Jordi, Sabadell comptarà amb un programa d'activitats literàries que inclou una 60ena de presentacions i propostes i s'allargarà més d'un mes. La iniciativa, impulsada conjuntament per l'Ajuntament i el Gremi de Fabricants i amb la col·laboració de les llibreries de la ciutat, s'emmarca dins la Capitalitat de Cultura Catalana 2024. La paraula estimar apareix dues vegades, no? En homenatge a l'Ester Sargay i també amb les llibreries. Doncs, la recepta d'idees, dies i amor és la recepta del millor Sant Jordi i la diada més bonica de tota Europa, com que Sant Jordi a Barcelona doncs, ja la tenim molt congestionada, la tenim molt concorreguda, us demanem que, com a Nadal, també vingui a Sabadell perquè tenim el millor Sant Jordi a Catalunya. El programa preveu la presència d'autors i autores reconeguts i també posarà en relleu el talent creatiu d'escriptors i escriptores locals. Entre les activitats destaquen l'homenatge a la poeta Ester Sargay el 18 d'abril al Teatre Principal i, com no podia ser d'una altra manera, l'assignatura de llibres a càrrec d'escriptors el mateix dia 23 al Racó del Campanar. Per tant, no només el Gremi de Fabricants ha tingut una vinculació empresarial que la té, sinó que us dic de veritat que la vocació del Gremi de Fabricants ha sigut la de fer ciutat en els seus diferents aspectes, en l'empresarial, en el cultural, en l'educatiu, en el financer, en les assegurances, en tots aquells àmbits de la vida que tots nosaltres ens hi trobem. Enguany el Gremi de Fabricants acollirà moltes de les activitats. I des d'aquest dimarts el cantautor i romancer Jaume Arnella ja té una auca i un cap gros que escampen una mica més la seva llegenda en el si de la cultura popular catalana. Van ser presentades en un acte d'homenatge organitzat per la revista Vallesos a la Sala Cultural de Bacus de Sabadell. La revista Vallesos va fer la presentació de la seva nova publicació a la Sala Cultural de Bacus a Sabadell, que va ser l'excusa perfecta per homenatjar el cantautor i romancer Jaume Arnella. La revista Vallesos és un producte editorial que surt cada 6 mesos i aprofitem per doncs, explicar d'una manera doncs, el màxim de divertida, però el màxim de rigorosa, tot el patrimoni vallesà. I el Jaume Arnella és un patrimoni vallesà amb tots els ets i uts. La llegenda de la cultura popular catalana poc s'esperava que sortiria de l'acte amb una auca i un cap gros. A l'acte hi van assistir un centenar de persones, entre els quals hi havia músics, amics i companys de l'artista. Un dels moments més especials de l'homenatge va ser quan el cantautor i romancer Joan Vilamala va presentar i llegir l'auca que li ha dedicat i que repassa la trajectòria de Jaume Arnella amb il·lustracions d'Enric Vilageliu. No hi va poder faltar la música, fins i tot el propi Arnella va agafar la guitarra per interpretar algunes cançons. Enmig de l'actuació, va entrar en escena el nou cap gros dedicat al cantautor construït per l'artista geganter Arnau Guardís. La traca final ha estat el cap gros, no? L'he de pair, ho he de pair això, perquè de moment m'ha afectat el diafragma, Però acabar-ho de pair, ostres, és molt gros, però bé, molt divertit, m'ho he passat la mar de bé. La colla de gegants i capgrossos de Santa Eulàlia de Ronçana passejarà la nova figura per ballades arreu dels Països Catalans. Música.
En una societat tan estressant com la que vivim actualment, la cerca de silenci i tranquil·litat és fonamental, però molts cops alhora també és molt complicat. El passat estiu, investigadors de l'atenció primària del Parc Taulí, del grup d'investigació en estrès i salut de la UAB, juntament també amb tècnics del Parc Natural de Sant Llorenç de Munt i l'OVAC, van presentar els resultats d'un estudi sobre l'efecte dels banys de bosc en la salut emocional de les persones amb símptomes d'ansietat o de depressió. Parlem avui amb la Pilar Martínez, que va ser una de les participants d'aquest estudi. Què tal, Pilar? Bona nit, com Hola, estàs? Hola, bona nit. Molt bona tarda. Bé, primer de tot, perquè la gent que ens estigui veient no ho entengui, en què consisteix això dels banys de bosc? Els banys de bosc és anar a fer una caminata, sobretot dirigida per el personal que estava fent l'estudi, però són personal que té una qualificació, i sobretot era fer la caminata en silenci, o sigui, has d'anar al bosc i trobar-te amb tu mateix, o sigui, és anar caminant, sobretot era una caminata molt senzilla, i anàvem fent paradetes, fèiem meditacions, fent consciència de l'ambient que hi érem, de tot el bosc, com és tots els arbres, i sobretot anar deixant de costat el soroll. S'estaven allunyant del soroll dels cotxes, de la moto, i et ficaves al soroll de la natura, que en si moltes vegades no n'hi havia res. Ni ocellers tampoc, però era una sensació molt reparadora, perquè encara que el cap se te'n va, perquè és molt fàcil, clar, el cap se'n vagi al que has de fer, o que has de preparar per la nit, o que has de preparar per demà, doncs tota l'estona tu anaves de fer el sobreesforç, però satisfactori, de vull estar aquí, l'aquí i l'ara, i vull saber què estic fent, i vull ser conscient del que estic fent, que estic caminant, que el cap es pot parar i que puc sentir-me bé. I això és per mi el que va ser el que va representar el bany de bosc. Perquè aquest estudi, Pilar, en què consiste exactament? Perquè, bueno, si no m'equivoco, era un grup de gairebé una cinquantena de persones, amb edats entre els 18, 75 anys. En què va consistir exactament? Consistia, bueno, eren gent que teòricament estava en un procés lleu d'ansietat o d'un estrès, i bueno, anava a veure quina repercussió tenia, fèiem una enquesta abans de començar la caminata, de com es sentia, es feien diverses preguntes, de com estaves, si estaves molt neguitós, si estaves molt nerviós, si tenies molta angoixa, i després fèiem un altre test al cap de quan s'acabava la caminata, i al cap de cada 2 o 3 hores durant aquest dia anàvem a fer aquests tests, i el dia següent també, no? I es tractava de que tu mateix t'adonessis de com estaven quan abans de començar, que tu arribaves de casa amb els teus preocupacions, amb els teus problemes, amb la teva ansietat, i després com acabaves i com estaves després d'acabar aquesta caminata, no? I va ser molt, molt reparador, perquè quan feien les parades, una vegada que meditàvem o es feien sentir arrels amb la natura, amb el terra, llavors tot això et fa com estar en un altre lloc, en una altra esfera, com jo dic. Estaves en un altre món, tenies el món de teu, de casa teva, de cada dia, i teníem el món del bosc. I allí estàvem nosaltres, l'aquí i l'ara, no? I molt bé, molt bé. Perquè vosaltres, Pilar, o sigui, era un grup de, més o menys, anàveu tots junts fent la caminata? Érem dos grups que feien primer de 10 a 12 i després de 12 a 2, i cada vegada vam fer diferents hores. Hi ha un grup que no es coneixíem de res, arribàvem allà, i bueno, es presentàvem amb algú, amb altres res, perquè es tractava de no parlar. Exacte, tractava... això és el que t'anava a dir, sí. Perquè heu d'estar en silenci. En silenci total, i clar, si tu no agafes una mica de confiança amb algú, doncs clar, sembla que és més difícil d'anar en silenci. Jo al principi, el primer cop, vaig anar amb la meva home, i a mi em va costar molt d'anar que ell fos en un lloc, i en un pas i en un altre, o veure que a ell li costava i que jo no li podia ajudar, perquè no es tractava d'ajudar-li, es tractava que cadascú havíem d'aprofitar aquest moment per nosaltres, i jo volia treure tot el profit d'aquest moment, no? I clar, llavors sents moltes coses diferents, no? Perquè tu vols, dius, ostres, has d'ajudar, has de fer, o amb aquest per què no el parlo? No. Has d'aprendre que tu estàs allà per tu mateix, no? Perquè a vegades també et pot resultar fins i tot incòmode dir estar tanta estona en silenci amb algú. Fins que vam estar, jo per exemple, el meu cas, fins que vam arribar a la primera parada, que ens vam seure allà a les pedres del riu, que anava molt poqueta aigua, però bueno, vam seure allà, i vam estar fent una meditació guiada, l'aquí i l'ara i tot això,
Allà va ser quan vas dir, trenco i vull gaudir del que estic vivint, sí. Perquè si no, no, és com si sortís a passejar en qualsevol moment, no sents el que has de gaudir, no? I no sents que el bosc és en aquest moment, és la teva medicina, és el teu aliat, és que tu necessites aquests arbres perquè tu els has de deixar tot ho dolent i t'aportin aquesta aire, aquesta tranquil·litat que tu necessites, sobretot al cap, perquè tu necessites tranquil·litat. Perquè Pilar, no sé si ens pots explicar fins on tu ens vulguis explicar, òbviament, una mica com va ser, per què vas formar part d'aquest estudi i com t'ha ajudat, no, aquests banys de bosc. Doncs jo vam agafar el Covid el 2021, el meu home i jo, i va ser molt dolent perquè vam estar tots dos a l'UCI. Amb el meu home em van dir que no comptem, llavors va tindre sort que se'n va anar al Vall d'Hebron i va sortir molt bé tot. Però clar, jo vaig estar desperta tot el temps, vaig estar tota la setmana i pico que vam coincidir i vivint tot ho seu i tot ho meu. I jo, bueno, em va costar dir un dia perquè també m'entuessin, no? Llavors tot això et fa plantejar moltes coses de la vida. Et fa plantejar que la vida és un moment, ara estàs i al minut no hi ets. Llavors, tot això, després a portar-ho a fer la teva vida normal, a mi em va costar molt, perquè jo no era la mateixa, no tenia la força que havia de tindre, no tenia la valentia que havia de tindre, perquè a mi em va costar, va quedar molt amb seqüeles i vas haver d'ingressar tres vegades més per altres coses, no? Llavors, això et desmunta molt la teva vida. Llavors, què passa? Que vas demanar ajuda, però que no sigui només medicació, perquè la medicació, bueno, bé, quan dona l'ansietat et dona el diazepam i bé, surts, però al cap de tres dies tornes a estar, perquè la base del problema no el tens. I vols alguna ajuda, sobretot volíem ajuda de com ordenar la meva vida actual, perquè per molts que diguis, no, jo vull viure la meva vida d'abans, no. Mai seràs la mateixa, mai faràs el mateix d'abans i ho sentiràs que abans, com abans quan fas les coses. No? Llavors jo vaig tenir la sort de participar en una teràpia de grup amb la Laura Comendador, que és la psicòloga del Cap Can Rull, i després amb aquest estudi, aleatòriament, es van trucar a uns 50 persones i vaig tenir la sort de poder participar. I clar, va ser, al començament estaves una mica dient, bueno, els arbres m'ajudaran. Doncs sí, els arbres ajuden molt. Sí, doncs va ser això i per mi puc dir-te que sí que m'ha quedat de ganes de continuar fent. A mi abans, si em deies bosc i platja, deia sempre platja. Sí, no? Platja, sempre, sí, perquè, no sé, és allò que la mar t'ho dona tot, no? Sí. Ja dona la calma. El bosc has de buscar tu més, no? I jo era la persona que feia sempre, jo platja. Ara estem a 500. Jo hem fet caminatges, el meu home i jo també, tots dos sols, però també hem fet en grup i en grup mola. I sobretot és convèncer els amics, els grups, que hem d'anar en silenci. A sols hi costa molt a la gent. Sí, no? Clar, jo ja m'ho dic, és que si no, no tiene gràcia, si no, no aprofitem, no? I per mi és més fàcil ara. A més a més, quan tens alguna... Jo, per exemple, vaig anar al dentista i estaves allà una mica a cins i dius, pensava en els arbres i et calmava. Que estàs així i sempre t'ajudaran. Sí, quan estàs molt nerviosa, penso en els arbres, el camí, sobretot el camí que vam fer al parc, i sí que m'ajuda molt. Doncs m'alegro moltíssim, Pilar, que avui estiguis aquí a l'informatiu explicant-nos aquesta experiència i moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per donar-me l'oportunitat de parlar d'això i bueno, penso que la gent que estigui una mica cins, doncs que aprofiti, que demani ajuda també al seu CAP i al personal sanitari i que no només és les medicacions, hi ha més coses que podem fer per nosaltres mateixos. Gràcies, Pilar. Doncs ens quedem amb aquesta reflexió i us Moltes deixem gràcies. Ara amb la previsió del temps amb el nostre company Lluís Mi Pérez. Portem bones notícies pel que fa a la meteorologia. Els mapes del temps ja ens estan indicant episodis de pluja a casa nostra. Hola, què tal? No acabaran amb la sequera, però benvinguda serà. Des del dijous al vespre, sobretot el divendres al matí, i una altra tongada el dissabte, doncs anirem regant el territori. També tornarà a nevar amb ganes a les muntanyes del Pirineu. Per tant, ve el cap de setmana
Fa la guitza que plogui, però no estem per romansos. I tota aigua que caigui, per quatre gotes que caiguin, doncs serà molt benvinguda. De moment, les immediates hores no esperem aquesta pluja. Per tant, un dijous que encara aguantarà més aviat tranquil. Avui han arribat a caure alguns ruixadets molt locals entre l'extrem nord de Barcelona i les comarques de Girona. Doncs de fet, allà, a Girona, demà al matí despertarem amb boira, amb núvols baixos i amb fred. De fet, aquí, a l'Empordà, sobretot, demà al matí farà força més fred que no pas aquest matí darrer. A la resta del país, doncs el dijous al matí també tindrà algunes boirines, més núvols, sobretot els més gruixuts a les Terres de l'Ebre, amb moments de cel completament cobert, i en canvi, quan més cap al Pirineu, aquest cel més destapat, amb una temperatura que, ja diem, baixarà a l'Empordà, a la resta del país es mantindrà sense canvis, per tant, demà al matí tornarà a fer força fresca. I a més, com hi haurà més humitat, més sensació de fred. El vent de moment serà feble i molt variable, més aviat, doncs, règim de terrals, que es diu, mar, vent que va de terra cap a mar. En canvi, el dijous a la tarda tindrem vents de llevant o vents de xaloc, per tant, de mar cap a terra, molt més humits. I aquest vent que anirà replegant cada vegada amb més humitat i més velocitat. Una tarda i vespre de dijous que es presenten bastant ventosos, en el cas de Tarragona, el Pla de Lleida i el Pirineu, també a l'Empordà. Ja diem, aquest vent de xaloc que anirà replegant cada vegada amb més núvols. La tarda de dijous el cel estarà una mica més variable. I fins i tot ja a últimes hores del dia, quan es faci de nit el dijous, començaran a caure els primers ruixats a les Terres de l'Ebre. Ja la nit de dijous a divendres, pluja que s'estendrà per tot el país i fins i tot la matinada de divendres amb alguna tempesta. I de fet, l'avanç de previsió ja ens parla de fer servir els paraigües. El divendres, doncs aquests ruixats al matí, aquesta pluja o aquests xàfecs s'aniran concentrant cada vegada més cap al nord. Divendres a la tarda fins i tot tindrem moltes clarianes i farà vent a Girona. I el dissabte tornarà a passar el mateix, una pertorbació que farà ploure, en aquest cas d'una forma una mica més general, una mica més abundant, i farà baixar d'una forma també més evident la temperatura. Que vagi bé. Això és tot. A continuació no us perdeu un nou programa de Protagonistes i a les 10 l'ho fem possible amb Marluquer. Nosaltres tornem demà amb tota l'actualitat. Moltes gràcies per acompanyar-nos i que passin una molt bona nit. L'associació Àmbit B30 i la Fundació per la Indústria Sabadell 1559 han presentat l'informe Mapeig de l'oferta de formació professional de l'Àmbit B30. L'objectiu és dibuixar un mapa complet i actualitzat de l'FP al territori, incorporant les mirades dels diferents agents econòmics i socials. Aquest país té clar que la formació professional és un projecte de país i d'oportunitat, bàsicament, que no exclusivament pels nostres i les nostres joves, o no podrem viure eternament del sector terciari de serveis. Els cas i els pertecs dels condos els podem fer des dels centres, o els POM. El POM és molt millor que es faci des de l'empresa. L'informe posa en valor la formació professional ajustada a les necessitats de la indústria per corregir la bretxa entre l'oferta i la demanda, assegurant que els joves tinguin les millors oportunitats d'inserció i les empreses els millors perfils. Més enllà de la formació i les oportunitats que hi ha, un altre element que s'ha de tenir en compte és l'actitud. És a dir, el respecte, la professionalitat, el rigor, la força de voluntat, la lleialtat, la transparència, l'ètica, tot això que ens sembla tan difícil, perquè la frase és tothom neix com és, no, se n'aprèn amb força de voluntat i voler-t'ho fer, però se'n pot aprendre i se n'ha d'aprendre. I això val per tothom, pels que estudien, per les empreses, pels polítics, pels que treballem amb les entitats, per tots hem de formar-nos també en actituds. L'estudi proposa dur a terme diferents accions com la creació d'un observatori de la formació professional on desenvolupar tota l'estructura informativa adient. També es planteja elaborar anualment un informe tècnic que mostri l'exposició educativa del territori B30 adreçat al Departament d'Educació de la Generalitat. Un altre repte és establir un pla col·laboratiu entre les administracions públiques i les empreses del territori.